Divino president de les Corts Valencianes, il·lustríssima consellera d'Educació, Formació i Empleo, Maria José Català, membres de la Corporació Municipal, Falleres Majors de Torrent, Rebeca Piles, Carla Gómez, representants del món cultural i associatiu de Torrent, veïns i veïnes de Torrent. Molt bona vesprada a tots. Avui ha sigut un dia radiant, no podem negar-ho. Un dia radiant que és el passat i el futur del poble valencià. Avui ha sigut radiant el dia en la nostra comunitat valenciana i, per tant, la Nostra Senyera en Torrent també ha sigut el dia del 9 d'octubre. Una senyera que és la nostra identitat, la nostra arrel, la nostra història, i que commemora el 9 d'octubre, el dia de tots els valencians. En este 9 d'octubre celebrem que el rei Jaume I, en 1238, entrà a la ciutat de València. Desde entonces, en este día, els valencians celebrem orgullosos el inici de la nostra història, el inici com a poble en una arrel, en una història, en un orgull i en un sentir-se valencià, en una identitat, per tant, una identitat pròpia que ens fa únics i especials. El 9 d'octubre, Jaume I va descobrir una terra amb grandesa i riquesa, tal com relata en la seva crònica del llibre d'Espeig. Descalvagàrem i adreçant-nos cap a l'Orient, els nostres ulls ploraren, besant la terra per el gran mercè que Déu ens havia fet. Una terra que la qual formem part, Torrent. Torrent, el nostre poble. Li diu molt al nostre Jaume I, ja que gràcies a ell els torrentins vivim avui en dia l'herència del Regne de València, ser comunitat valenciana. Amb la cultura, la llengua i els símbols que romanem d'entonces i que s'identifiquen com a poble i que invoquen d'una forma especial en este dia d'avui. El símbol per excel·lència i testimoni nostre. El símbol per excel·lència és de la nostra història, com a no, la nostra torre. I als seus peus estem al vicí, la nostra torre de Torrent. Una torre cedida per Jaume I el Conqueridor, a l'ordre dels hospitalaris i que cada dia ens desvela, cada dia, un misteri i un pau més de la nostra història. Sols tenim que recordar que en les últimes troballes arqueològiques hem trobat una miqueta de lo que seria el nostre arbre genealògic. I d'ací, en esta torre, sorgiren els torrentins, els primers pobladors, un poble que sabia viure, treballar i ser orgullós de la seva identitat. Una torre que vos vull dir ja que en tot el que varen trobar serà un museu històric de la ciutat i vos assegure que us sorprendrà no sols el que aneu a veure, sinó també la seva història, que és la nostra història, la nostra identitat i el nostre passat. Este és un dia de felicitat i d'alegria, però també per a mirar al futur. I deguem de mirar al futur com sempre ho han fet, com se va fer en aquest moment quan aparegué Jaume I. En esperança, en treball, en il·lusió, en esforç. Tenim que treballar per aquest futur per a que puguem eixir d'aquesta situació. Els torrentins sempre han treballat i de la mà, tots junts, sabrem eixir d'esta crisi, perquè farem que Torrent seguisca sent com és, una gran ciutat i un gran poble. És imprescindible la força i l'esperit que emana del nostre poble per tal de crear aquest futur. El futur que es van donar els nostres avantpassats i el futur que els tindrem que donar als nostres fills i als fills dels nostres fills. El millor futur, perquè se ho mereixen i ho sabrem fer. Un bon futur en el que seguim i devem de seguir defendent la nostra identitat com a valencians, d'una terra integrada on estem, amb Espanya, però amb les nostres senyeres, amb la nostra senya, amb la nostra personalitat i amb les característiques que com a poble únic, valencià i torrentí ens identifiquen. L'orgull del nostre brillant passat, present i futur és el mateix que el nostre davant de la nostra torre. És la nostra identitat com a torre, és la nostra torre i és el que ens fa únics i diferents. Per tant, torrentins, visca el 9 d'octubre!
Visca Torrent! Visca la Comunitat Valenciana!